El Consell de Mallorca rebrà 1 milió d'euros de l'Estat per restaurar el castell de l'Aro. El senador autonòmic pel Bloc i PSM Albors, Pere Santpol, ha pactat amb el PSOE del Senat 4 esmenes als pressupostos generals, una de les quals preveu aquesta inversió. El 1 milió d'euros servirà per restaurar les murades de la fortificació i acabar les obres de l'hostatgeria. Ara caldrà fer la planificació de les intervencions, tenint en compte que el pla d'execució establert és de 4 anys. Me queda fer una gestió amb la resta de companys del grup mixt, que som avui senadors, i amb els altres grups polítics. Jo penso que se pot aprovar per unanimitat aquesta esmena. Estem molt contents que sigui 4 anys perquè les obres se poden dur a terme en el ritme adequat, perquè ja no és per restaurar les murades, no se pot entrar a moltes persones i fer una feinada ràpida, sinó que ha de ser una feina constant, és una feina molt delicada i s'ha d'anar amb molt de coneixement.